El candidat d'Iniciativa Granollers, Josep Casasnovas, es compromet a aplicar la tarificació social en els serveis públics si governa. Una proposta que ha llançat en una xerrada que el partit ha dedicat al treball digne i al rescat social, amb el diputat al Congrés, Joan Coscubiela. El partit proposa mantenir una partida d'1,5 milions d'euros a la despesa social. Segons Casasnovas, aquesta va ser una idea seva, que després que l'equip de govern la rebutgés, la va presentar com el pla de xoc. Un eix principal de cara a aquests propers 4 anys és mantenir una partida com aquesta, incrementar-la, perquè en la situació de crisi no es veu que trobem una sortida en aquests propers anys. I el primer, en aquestes eleccions, és pensar en les persones. Coscubiela considera que les 3 properes cites electorals cal que els electors identifiquin els seus drets amb els seus vots i ha explicat la proposta pel treball digne que la formació ha presentat al Congrés. Que té com a element fonamental que la contractació sigui una contractació causal, és a dir, que per contractes temporals només siguin feines temporals i els contractes i la feina indefinida siguin contractes indefinits, però sobretot reforçar molt la negociació col·lectiva, que és un factor clau de defensa dels drets, i també coses tan bàsiques com fer que els acomiadaments improcedents sigui el treballador que tingui l'opció de demanar la reincorporació. El diputat apunta que la duresa de les polítiques del govern central fa que sigui molt difícil revertir-les i que en una legislatura no n'hi haurà prou.